Me dic Aurora Frank, fa 14 anys que treballo a Sorea i durant aquests 14 anys la meva feina ha estat atenció a l'usuari, atenció a les persones. Jo al meu dia a dia arribo a l'oficina i el primer que faig és posar en marxa l'ordinador i mirar els correus que tinc, per si hi ha algun tema més urgent, per tractar-lo primer. Després miro tot el que hi ha a l'oficina virtual, si és que hi ha feina pendent a l'oficina virtual. Una vegada fet això, el que fem és reunir-nos amb els companys de l'oficina i tractar els assumptes que tenim més delicats o més complicats, que necessitem, per exemple, que estigui el departament tècnic, que estiguem els administratius. Tot això fins que es fan les 10 del matí, que és quan obrim la porta als usuaris. Llavors ja et dediques ja a l'atenció a les persones, l'atenció a la gent, i a partir d'aquí ja canvia perquè cada persona que entra és un cas diferent. Cadascú et porta les seues consultes, te porta les seues dudes. El tipus de consultes pot ser molt divers, però especialment són el deute que tenen, si el rebut està pagat, si està impagat. Bàsicament, el tema de la documentació que es necessita per realitzar una contractació o un canvi de nom. I també moltes consultes venen quan tenen un rebut molt elevat per una fuita, que volen saber com poden solventar-ho, com localitzar la fuita. Quan hi ha un impagament, existeix un protocol actualment, se fa una llista dels impagats que hi ha i aquesta llista de persones que tenen rebuts impagats se passa als ajuntaments. I Serveis Socials mira si dins d'aquells llistats hi ha alguna persona que estigui en alguna situació que diríem vulnerable. Aquestes famílies que estan identificades com a vulnerables se'ls aplica unes mesures protectores depenent de cada cas. Però en cap cas, en aquests casos, se'ls tallarà l'aigua. En cap cas. També moltes consultes de si es pot realitzar connexions d'aigua en zones que són de difícil accés, especialment als pobles que són més dispersos, que tenen zones rústiques. La meva feina és ajudar la gent, bàsicament, fent fàcil el que per a ells pot ser difícil. És una feina bastant gratificant per a mi, perquè per a mi tractant la gent és una meravella. Un missatge a la gent en general, que no, que són persones que tenim els mateixos problemes que ells i que podem ajudar-los.